Bones, estem en una nova entrevista del Motor de Girona, en una nova entrevista d'Aturada Boxes, que és la secció que tenim en el canal per fer xerrades més tranquil·les, més relaxades, que no pas entrevistes. Estem amb en Riqui Cardús i Willy Vinyes, els copropietaris, també hi ha en Ferran, del Rocos Ranch. Què tal, nois? Molt bé, encantat aquí estar amb tu avui. Rocos Ranch, la gent que vingui molt per Montmeló i tal sabrà el que és, però pel que no estigui tan habituat a venir a les curses o que no hagi passat per aquest costat del circuit, per exemple, què és el Rocos Ranch? Al final, bàsicament, és un club social del món del motor. Aquí ara estem més centrats a les 2 rodes, però és un club social on tenim restaurant, formació de nens, d'adults, les pistes, fem curses, i al final és perquè la gent que no ho entengui és com un club social del pàdel o del futbol, doncs nosaltres som del motoresport. Els inicis del Rocos són bastant macos, o sigui, jo que m'he informat, té com un inici d'història bastant xulo. Si la podeu explicar pels que no s'hagin informat sobre el Rocos Ranch. Bueno, Arranca, que vas... Sí, a veure... Sí, jo havia pensat que el que expliqués que era el Rocos Ranch fossis tu i després... No pateixis, ens anem tallant. Sí, ens anem tallant al final. Si sempre ho fem així, no arrencat, doncs... Al final el Rocos va començar... Jo encara estava actiu, corrent, i el Ferran estava corrent estava començant ja a ser més professional, i justament un pagès del poble de Tiana, que som els 3 justament d'allà, ens va deixar un terreny per fer un circuit. Era un circuit privat, només podíem entrar nosaltres, i el Ferran començava a fer classes de vegades a nens del món del flat track. I justament la història és que el Ferran, l'altre soci, tenia un gos que es deia Rocco. El Ferran de petit va tenir un accident que es va cremar i tot, i és un gos que va ser el seu millor amic, va ser el seu company d'infància, per lo bo i per lo dolent, i on es va sentir molt identificat amb ell. El seu punt de suport, bàsicament. Sí, bàsicament. I justament quan vam agafar el terreny, el gos ja començava a estar gran i començava a estar patxutxo, no? I al final, com a honor amb ell, li vam posar, però al final era un lloc, era un joc. No era ni negoci ni res. I al final, mira, amb el nom del gos, aquí estem. Saps? I amb quin objectiu neix això? Perquè dius, no era un negoci, era un joc, però ara és un muntatge increïble, això. Bueno, al final, mira, també t'explico l'altra part. És que juntament amb el Riqui vam muntar com una agència que era donar un servei 360 a pilots, esportistes, no només a nivell de la moto o de 4 rodes, sinó una mica ampli, i juntar marques i donar una mica un servei a tot aquest sector, no? I entre d'altres vam anar a parlar amb el circuit de Catalunya perquè anàvem a fer una feina per ells, de portar pilots, una història d'uns entrenos i això, i ens va portar aquí. Estàvem buscant una seu també per tenir com una mini oficina, un lloc on els pilots o esportistes o el que fossin només tinguéssim una seu per tenir una base, i ens va portar aquí. I diu, mira, la persona que hi ha aquí té intenció de marxar, aneu aquí, a veure si us encaixa i això. Vam acabar aquí i mira, allò que un dia per l'altre vam plantejar un business plan ràpid així, i aquí estem. Al principi havia de ser una seu i això s'ha convertit ara aquí ja amb el nostre dia a dia, amb la nostra vida, bàsicament. En la primera ubicació, ja éreu els 3, en Ferran i vosaltres 2, o tu et vas unir més tard? Sí, bueno, és que de fet el circuit de Tiana, aquell petitó que tenien, només era del Ferran i del Riqui. Vale. I llavors, a partir de l'agència, com que vam venir aquí, això ja no es podia plantejar com un joc, sinó com un cop vam entrar aquí, el nostre ja tenim un objectiu molt clar, que encara el tenim, i sabíem on volíem arribar, i aquí és on vaig venir jo, la meva figura, de dir, doncs anem a fer això gran i anem a monetitzar-ho. A monetitzar-ho i a fer-ho, bueno,
a fer això el que és el nostre dia a dia. Sí, però no es pot fer coses tampoc per fer-les, o sigui, fer-les bé, que tingui... Bueno, en un sentit, nosaltres sempre hem tingut un objectiu molt clar, o sigui, des que hem entrat fins ara, fins al dia d'avui, sabem on volem arribar. El que passa que, clar, la pròpia vida i el propi negoci ens ha anat portant i ens hem anat desviant una mica del... I ja et dic, també, o sigui, avui en dia tampoc ens esperàvem tenir això ara avui en dia tan gros, tan ràpid. O sigui, al final també... I això només és fruit d'estar aquí cada dia, dia i nit, pico pala, i ja està, i no té més secret, posar-li carinyo a les coses i tirar endavant. I on voleu arribar? Que has dit, sabem on volem arribar, on és aquest... No podem dir-ho. A veure, no és que no es pugui dir... Estem a un 35, la vam dir, a un 35% del nostre projecte. Nosaltres tenim una idea, ens agrada pensar en gran, ens agrada somiar i al final és una cosa molt factible, que ara no podem dir perquè estem en procés de desenvolupar-ho, estem treballant en ell i al final el temps dirà, el temps dirà. Estem en ell. Perdó. Per la gent que segueix el món de les motos, sobretot MotoGP, si els hi parles d'un ranxo, els hi ve el d'en Rossi al cap. Aquest no té res a veure, no, realment? O sigui, és una idea totalment diferent. Al final, el Valentino juga una altra lliga. Sí, això és evident. Això per començar. Al final, ell no necessita els ingressos del ranxo de manteniment i tot. Vull dir, no necessita ingressos perquè allò rulli. Llavors, nosaltres, ell ho té tancat al públic per la seva acadèmia. Sí que fa coses a fora, però molt amb grups molt reduïts i molt exclusiu. I nosaltres és completament al revés. Nosaltres és un club social, quan més gent millor, quan més curses, quan al final això s'alimenta ja, és una estructura molt gran, ja tant com de treballadors com de local, diguéssim, d'instal·lacions, i necessitem molta gent. No podem tancar-ho exclusivament. Llavors, és un altre model. Això és un negoci i allò ve a ser com unes instal·lacions del seu... Passa. Sí, surt. És una cosa que tenim a Rocos, que els gossos són... Forma part del... I llavors és un altre món. Que crec que el Rocos Ranch és abans que el Valentino tingués el seu ranxo. O sigui, neix abans aquest? Sí, el Rocos Ranch jo crec que és abans que el Valentino tingués el ranxo. No sé si ha sigut així o potser ha sigut jo que m'he interessat més els últims temps, però sobretot dels últims 2 anys, poder, jo he començat a sentir més el Rocos Ranch, sobretot per històries de pilots professionals que venen aquí, vídeos a xarxes socials. Hi ha hagut un creixement ara els últims 2 anys, per exemple, o no ha sigut així? Més o menys els pilots professionals han vingut sempre aquí i ha sigut jo que m'he enterat. O sigui que m'ha sortit més en el meu timeline. Bé, Sí. Al final sempre hem tingut una línia bastant evolutiva, o sigui, una línia bastant constant. Sí que és veritat que en els últims 2 anys a nivell comunicatiu i a nivell de xarxes i a nivell d'això sí que hem invertit, perquè nosaltres quan vam entrar aquí tota la inversió, no només econòmica, sinó de personal, d'estructura i això estava destinada a crear unes instal·lacions com les que tenim ara, i no teníem més recursos per poder fer res més. Al final érem els 3 que passàvem el tractor, que fèiem lavabos, netejàvem el que fes falta, ens posàvem a darrere la barra del bar, o sigui, fèiem bocates, al final érem 3 bojos que estàvem aquí dia i nit. I això, llavors al final hem anat agafant cos, tenim més estructura i ara sí que podem invertir, tenim moltes idees, ens agrada pensar, ens agrada que la marca Rocos creixi i sí que és possiblement que en els últims 2 anys hem fet un salt qualitatiu, que això també al final ens dona un negoci molt més escalable del que teníem fins ara. Però entenc que la base del negoci és la gent que no són pilots famosos, no? O sigui, el que fa rentable el projecte... És un conjunt de tot. Sí. Nosaltres no ens tanquem les portes a ningú, ni som un superclub només per professionals. Al final, en tots els esports vius dels amateurs, això està clar. I el que fa comunitat i tot és l'amateur. El professional el que fa és prestigi. Ens dona molt de prestigi que vinguin tots els pilots del MotoGP, a part que són amics. Saps? Al final, nosaltres quasi bé tots els clients són per igual. No? Tractem igual a un MotoGP que un client de tandes, tothom paga a Rocos, no és allò que aquests no paguen i fan el que volen, no. Aquí és unes instal·lacions que al final els que les tenen que valorar són més els professionals de tindre això amb un flat track, amb un motocross, sempre amb ben manteniment, amb un restaurant que li poden fer les seves dietes. Llavors, vivim de tots i tots són iguals.
Hi ha un que et dona el prestigi i l'altre que et dona potser a l'amateur que ve cada cap de setmana aquí, és el que et dona més pulmó a poder seguir. Però una de les identitats de Rocos és que tot qui entra per la porta, els campionats i els títols els deixa a la porta i som tots igual. Tal qual. Ara, Willy, deies que vau començar sent vosaltres tres, passant el tractor, fent-ho tot vosaltres, i bueno, he entrat i hi ha un muntatge increïble a la porta, i el lloc, clar, us ho deia a vosaltres abans de gravar, jo ho veia des de fora i es veia un lloc xulo, però entrat i és el paraís de la gent que li agrada anar amb moto. Hi ha 7 circuits. Si voleu explicar a la gent com són les instal·lacions, perquè potser jo em poso a explicar els 7 circuits i no ho explico bé perquè no hi he estat mai. Com són les instal·lacions perquè la gent es faci una idea? Bueno, no, al final vam començar amb un circuit de motocross, quan vam arribar i era la nostra idea al principi. Bueno, sabíem que volíem fer un parc motor, però mira, el Ferran és pilot, és el millor pilot actual de flat track i dirt track, i ell tenia claríssim que això, i a nivell personal també, que és el seu esport, que també ho necessitava, tenia claríssim que això tindria tirada. I aquí vam començar, doncs, de seguida, amb els 3 primers 4 mesos ens vam posar aquí com unes bèsties a crear el flat track, que és el circuit que hi ha aquí darrere, il·luminat, vam començar a posar a fer el vol més gran d'Espanya ara mateix. Exacte. I ja vam veure, vam fer la carrera, coincidia la inauguració del flat amb la carrera amb el Gran Premi de MotoGP. I vam fer una carrera aquí de dirt track. I aquell event ja va ser dir, això sí que té tirada, és maco, la gent li agrada. I a part, el que hem anat veient ara, des que vam començar, és que aquesta disciplina és molt fàcil pel pilot amateur, pel pilot principiant. Ens trobem que és una especialitat on la gent per iniciar-se és l'ideal. O sigui, per el tipus de terreny, pel tipus de moto, per tot això, doncs és ideal. I aquí estem creant... És on realment el Rocos crea comunitat perquè la gent amateur ve, s'enganxa a la moto i aquí obrim moltes portes que no. I a part tenim, la idea del Rocos és tenir totes les disciplines off-road que existissin i tenir una mica un espai cada una on cada circuit menja del seu pare i de la seva mare. O sigui, tenim 3 motocross, el de nens, el Sant, que el tenim il·luminat, que és de sorra, com un compost, una sorra de platja, ho explicaràs tu millor que jo, i el gran, el Pro, que li diem, que és ja per gent amb molt de nivell, molt de nivell, amb un nivell més alt. Sí. Llavors tenim una mica circuits per tots els nivells, per totes les edats i una mica pensat a veure per mares, pares, fills, tiets, al final és una mica... Per tots els públics. Exacte, per tots els públics. I dieu que quan vau arribar hi havia només la pista motocross i ara hi ha tot aquest muntatge. Ja imaginàveu que podíeu crear un monstre tan gran? No, és que encara imaginem més. Sí, però vull dir, el primer dia quan entreu per la porta ja... Sí, ho teníem bastant. Una de les claus de per què això va i perquè veiem la llum al final del camí, una, que és la més important, és que els 3 anem a la una. Saps? Ens traiem el rellotge a l'entrar i l'agafem la setmana que ve. És a dir, no tenim problema d'horaris, és el projecte nostre número 1, el Willy no té una altra cosa, ni el Ferran una altra ni jo, sinó que anem tots a una. Això és una. I l'altra és que els 3 tenim clar on volem arribar i què volem que sigui Rocos. Això és el que ens fa cada dia somiar, juntament amb el Circuit de Catalunya, que també estan ajudant-nos i creuen també amb les nostres fantasies, perquè al final no somiem petit, i ells ens ajuden, ens fan tocar de peus a terra, però juntament amb les nostres marques que portem a darrere, amb tot el que fem, i aquí estem somiant cada dia, i el bo és que somiem i es va fent real. I normalment, quan hi ha parelles o grups, sempre hi ha diferents perfils, diferents rols a dins d'aquests grups. Dels 3, o sigui, dius somiar i tal, dels 3, quin és el més somiador, el més realista o el que posa els peus a terra a la gent? Està clar, la resposta està clara. A veure. Sí. Partint de la base que somiadors som els 3. Sí. Això sempre, si no, llavors ja no... Ja no aniria al projecte. L'engranatge ja no funciona. Però el més somiador, sens dubte, és ell. Sí, jo m'ho estava imaginant, Ell és el que sempre està... Arriba aquí i per ell faria 10 projectes alhora i estaria pim, pam, pam.
Llavors hi ha el Ferran, que potser és l'oposat, que sempre és allò tranquil, que, clar, al final és el que porta la màquina, el que sap una mica... I després vinc jo, que estic entremig dels El realista. que també m'agrada somiar, però a l'hora de la veritat s'ha de ser conscient i també saber on estan els límits i que a vegades és molt difícil, perquè has de jugar al paper, encara que no ho sentis, has de jugar al paper de contrapès, com si diguéssim, perquè si no no deixa de ser una empresa, per més romanticisme que li posis, no deixa de ser una empresa i això és el que ens acaba donant de menjar a tots. Però al final, mirant-ho així, el bo és que dintre tenim les tres. Sí, totalment, i jo crec que això és l'èxit. Si ell no ens posés els peus a terra, estaríem a la quiebra ja. Si jo no somiés, doncs potser moltes coses no s'haguessin intentat. Després, si el Ferran no ens hagués parat i dir que això no és real tampoc, tema infraestructura o tema màquines o tal, que el Ferran de vegades també fa molt, es tira a la piscina, no? Però de vegades ell és un no i després va... Sí, però al final jo crec que el que ell té bo jo ho tinc dolent i el que jo tinc bo ell ho té dolent i així dels tres. Llavors dels tres, que moltes vegades diem que dels tres fem un, però bueno, fem un imbatible. No? Sí. Bueno, no crec que dels tres en feu un perquè... Bueno, depèn. Bueno. Si ho paréssim al nostre col·legi, que vam els tres, el Guli i jo no vam a la mateixa classe i el Ferran és més petit. Però si ho dius a l'època... Pocs es creurien que estaríem aquí. Pocs es creurien que haguéssim fet aquesta empresa. Bueno, però ara deuen estar sorpresos i contents i orgullosos, no? Sí, suposo que sí. De tant en tant ens truquen per anar a fer... Hem de fer xerrades a l'escola. Que guai. El circuit de Catalunya, quina importància té en tot això? O sigui, són projectes que estan de la mà amb el fet d'estar aquí al costat, només és un suport que teniu? A veure, bàsicament, el circuit de Catalunya aquests terrenys són Generalitat. Nosaltres som una empresa, digue-li que col·laborador del circuit de Catalunya, però bàsicament el circuit de Catalunya van molt liats i tenen allà molt de lios bons, Fórmula 1, MotoGP i tot. És una altra lliga. Sí, és una altra lliga. Llavors, al final jo crec que hem fet una suma els dos. Ells, com a circuit, aquesta àrea la tenien abandonada i era una àrea una mica que no sumava. Tampoc restava, no? Perquè era un camp de patates amb tot d'herbes, però ara amb Rocco Ranch els hi suma. Ells tenen moltes experiències, tenen moltes coses d'empresa que no donen a l'abast, que no poden donar activitats perquè no tenen lloc, el circuit el tenen a tope, i llavors sí que van molt a nosaltres. No? Llavors nosaltres podem donar activitats des de les motos, des de team buildings d'empresa i tot. I després, està clar que dona un nom, i nosaltres també els hem donat una branca de l'off-road que no tenien. No? Llavors hem fet una cosa que ens hem sumat, ens hem ajudat, i quan nosaltres tenim algun dubte o algú els truquem i al revés també ens ha passat, els hi fem cada vegada, perquè som una empresa més gran, cada vegada també tenim més coneixements, tenim més contactes i cada vegada ens hem posat més a nivell de serveis que ens donem uns als altres. Tal qual. Jo crec que també, que també hem humanitzat una mica el circuit. Tu com veus el circuit és una institució com el que és el circuit, relacionat amb la Generalitat, i veus com allà com dir... I nosaltres potser hem donat aquesta part més humana... Juvenil. Sí, que no deixem de ser circuit perquè fem moltes coses junts i al final jo crec que també ells també es veuen com... Les curses que fem de noms, com la TT Christmas, com el Red Bull, el Deer Weekend, tot això, que hi ha activitat de pista i després hi ha festa, hi ha ambient, hi ha tot, són coses que potser l'estem treballant amb Rocos, però tampoc deixem de ser circuit. Llavors és com una branca, som una branca juvenil del circuit, I l'escola que tenim, també, vull dir que al final... Som l'escola més gran d'Espanya, com a escola fixa del món del motocross. I ja no només pot ser la branca juvenil, sinó portada per gent del món de les motos, no? Correcte. O sigui, també hi deu sumar. Sí. Ells són família Cardús, al final, vull dir que són gent... Portem tota la vida. Que s'ha creat aquí, s'ha criat aquí, vull dir, al final, també... viu el circuit com... Encara que tu que em demanessis a mi, per exemple, que jo visqui el circuit com ell, és impossible. Vull dir que no... Hi ha un valor sentimental aquí que juga un paper important. Heu anat tocant ja una mica per sobre les diferents coses que feu, però anem a entrar a dins de cada una perquè la gent també les conegui. Comencem per la Rocos Experience. Vist des de fora, és una mica com un karting que pots anar a fer tandes, tal, doncs per les motos, no? A veure, sí. Més que tenim dos experiències dins del Experience.
Tenim la Rocos Experience i el Mini GP. La Rocos Experience és com vam començar fent, que l'Enrique feia classes, que eren formació del grup de 10, un grup reduït de 10-12 persones com a molt. I això era com una classe de formació, experiència, digue-li com vulguis, amb gent que no havia provat mai el flat track. Llavors, clar, hi ha gent que arriba aquí, això ho explicaràs millor, però clar, arriba aquí de zero i en un dia se'n va derrapant, tenint sensacions que mai ha tingut. Inclús ve gent que no s'ha canviat mai de moto, només pel fet aquest de venir aquí, viure aquesta experiència i marxar vivint tot el que has viscut aquí, ja et dona el salt. Això si vols ho expliques tu millor. I després tenim el Mini GP, que és com el que dius, és com el karting. Al final tu vens amb els teus amics o amb un grup que pots crear de zero i fas uns entrenos lliures, uns cronos i 2 o 3 carreres, depèn del nivell, de l'edat i del grup que vingui. Però llavors això una mica va per aquí. La idea és que et sentis pilot per un dia, o sigui, que puguis viure aquí el que és un mini GP a petita escala. Clar. Si vols explicar millor el que dius que explicaràs tu millor, o ho ha fet perfecte? Perfecte. Entenc que la gent ha de venir sabent anar amb moto, no?, per fer aquestes experiències. Moto de marxes. L'únic requisit és que hagi portat moto de marxes. A partir d'aquí ja pots seguir la classe. Si no saps portar moto de marxes, després tenim les classes particulars, que és com comparable al negoci d'una pista d'esquí, que tu vas i agafes un monitor, doncs el mateix. Des de totes les edats. Clar, de dilluns a diumenge, cada dia de la setmana, tenim calendaritzades classes particulars, on tens un monitor adequat pel teu nivell, per la teva edat, si no tens moto també en tenim, equipació, seguro, o sigui, al final donem tot el servei complet, que tu pots venir vestit així, despreocupat i... Sí, totes les facilitats perquè qui vulgui provar-ho vingui aquí i ho provi, no? Sí. Una cosa que m'ha semblat curiosa és que no poseu límit d'edat, sinó que és límit d'alçada, que, per exemple, per tenir carnet... És per motos, és per la moto que oferim. Nosaltres treballem amb 2 marques, treballem amb GasGas, directament amb Àustria, i treballem amb Kawasaki Espanya. Llavors, cada moto té una altura diferent, la potència també va una mica lligada també sempre a l'altura, al tamany de la moto, però treballem amb les altures perquè, clar, et ve un nen de 5 anys i no li pots donar una de les Kawasaki, li has de donar la gamma de GasGas que té, que ens han portat una gamma 2024 amb totes les motos elèctriques. Llavors, clar, li fas les classes als nens de 5 anys. Llavors, clar, et ve una persona que vol iniciar-se en el flat, doncs anem amb les Kawasaki 140 que tenim. Si hi ha una persona que ja ha fet enduro o que és molt alta, i té tacte de moto, doncs ens anem a les motos d'enduro de GasGas per fer la iniciació amb GasGas o classes de reforç o classes de tecnificació del món del motocross i enduro. Llavors toquem totes les edats amb l'altura de moto. També heu comentat el tema de l'escola de formació, que teniu l'escola més gran de tot Espanya. Extraescolars de motocross, sí. Com és? O sigui, quines són les diferents formes de formar la gent? Perquè hi ha classes en grup, classes particulars... Els extraescolars sempre són en grup. Les particulars, moltes comencen nens que no saben anar amb moto, llavors quan ja tenen el ritme i poden seguir la classe, als pares se'ls ofereix anar a l'extraescolar, que bàsicament també surt més barat, perquè no tens un professor per tu particular, sinó que vas en un grup, llavors ja és un pagament trimestral, i entres com el nen que va a natació, com que va a futbol. Això és una. Llavors, a les particulars treballem moltes coses diferents. Primer de tot, que cada nen és un món. Llavors, nosaltres, els nostres especialistes i els nostres monitors ho valorem molt, ho analitzem, a on anirà, a quin grup anirà i el dia que anirà. Llavors, nosaltres som molt rectes amb els nostres valors i amb la nostra forma de treballar. I això què vol dir? Que si el nen té que anar el dimecres, ha d'anar el dimecres, perquè el dimecres és iniciació. No, és que el meu fill té anglès i no pot, ho sento molt. Llavors l'any que ve t'organitzes, perquè un nen que no es sent còmode en un grup és avorrir el món de la moto o és fer-se mal o és tal. Llavors això sí que ho tenim molt clar a la nostra escola. Llavors els dimarts és tecnificació, els dimecres és iniciació i els dijous és competició. Llavors els dilluns és un grup més gran de nens que ja són dels 14 als 18 i tal, que també estan en iniciació, però no pots posar un nen que va amb una 125 o amb una 2,5, amb nens que van amb una 50 el dimarts. Llavors el dilluns és un grup dels 14 cap endavant, llavors els dimarts, dimecres i dijous són nens fins a 15. Però sempre marquem molt el grup amb el monitor que van i quin és
l'objectiu on vol arribar el nen, digue-li nen, pare, no? Pues corre com a Catalunya, corre com a d'Espanya, vingui, m'ho passo bé perquè al meu nen li agrada anar amb moto, però no li agrada la competició ni li agrada la pressió, doncs té el seu grup. Llavors, amb això ho tenim molt clar i els nostres valors estan molt clars. Willy, ara deia el nen pare, o sigui, posàvem com... Sí. En el món de les motos hi ha molts casos que els nens comencen a córrer més pel pare que no pas perquè ells vulguin ser pilots. Us trobeu en molts casos, com passa en el futbol, que els pares volen tenir el seu Messi i el porten a futbol i posen pressió, criden als àrbits, tal. Us trobeu pares que estan com obsessionats en tenir el nou Valentino Rossi o qualsevol... Sí, no? Però jo crec que això passa en tots els esports. Al final jo crec que aquí hi ha la feina dels docents, que més que nosaltres tenim un equip brutal de gent formada i preparada per això, que la nostra feina és posar-lo, la seva feina, que en aquest cas és posar-lo els peus a terra i dir, escolta, aquí treballem així, tenim aquesta metodologia, quan el nen entra per la porta, el nen està sota la cotada de Rocco Ranch. Si tu vols anar a entrenar amb el nen, t'agafes tu, te'n vas amb tot el teu dret, perquè és el teu fill, t'emportes, fill, filla, digue com vulguis, te l'emportes, inclús venir aquí i feu el vostre entreno i feu això, però en el moment que tu confies en nosaltres tenim una metodologia, una manera de treballar, uns valors molt clars, i tot el que surt d'aquí nosaltres sí que no, amb això sí que som molt estrictes perquè no va amb nosaltres. I això costa, però a base de briefings diaris, a base d'anar conscienciant el que creiem, perquè no només ho veiem a les motos, al final ho veiem a Futbol, el bàsquet... tots els esports. Sí, clar, jo ho deia més que res, la gent està més acostumada a tenir aquests exemples en futbol, bàsquet... Sí, exactament, passa el mateix. I tenim molts pares frustrats que no han arribat a res, o que els encanten les motos i no saben anar amb moto i li donen consells al nen. Però bueno, això passa a tots els esports, Sí. No, i això al final és que no... S'ha de tallar. O sigui, al final això sí que ho tenim claríssim i que no... Nosaltres com a escola tenim una part que li diem la Meca, que és de sorra de platja amb roderes, tenim tot que al final qui no és de l'escola no pot fer servir aquests espais dissenyats només per l'escola i per agafar millor nivell. I en l'altre extrem, en el lloc de famílies que tinguin els fills que sí o sí volen començar a anar amb moto, tenen el somni de ser pilot i tal, i tinguin uns pares que no ho veuen tan bé, perquè al final és un esport més perillós que d'altres. Tots els esports tenen el seu risc, però anar amb moto té alguns perills. Què els diríeu a aquests pares que no acaben de tenir clar de portar els seus fills al Rocco Ranch? Aquesta és una molt bona pregunta, perquè al final també és la nostra feina, això ensenyar que al final, clar, el que dèiem d'abans, els pares frustrats o pares que paguen la seva frustració amb els seus fills perquè volen que sigui pilot, quan passa amb el futbol o amb el bàsquet, en tots els aspectes, no és un esport tan de risc com la moto. O sigui, al final, quan tu apretes un nano que no vol anar amb moto, vull dir, has de ser conscient que entre les cames portes una moto. I això, l'altra part, és el mateix. Doncs aquí està la nostra feina de començar amb un monitor preparat, que estigui format, que sàpiga quins passos ha de seguir el nen, que no fer un pas en fals, perquè qualsevol pas en fals són 3 passos enrere. Llavors, bueno, el Riqui també t'ho explicarà, que ja ha sigut pilot, i que al final s'ha d'anar molt amb cuidado i saber, tenir molt clar, cada nano reacciona diferent al soroll, a la caiguda, llavors, clar, aquí està la feina del monitor És un joc, Sí, nosaltres ho exacte, plantegem com un joc. tal qual. Nosaltres I vas passant fases. tenim la gran sort que ens venen molts pares a les classes particulars que diuen, ostres, que al meu nen li agraden les motos i en el pare ni a la mare els hi agraden. Saps? Diu, i és que ningú de la família li agraden i el nen només vol motos. Llavors, què diem nosaltres? Jo ho recomano a molts pares, a moltes famílies, que la iniciació és molt important. Perquè, primer de tot, que és un esport que si es fa des de petit, trenques moltes barreres que després poden no ser traumes, però sí que fan molt el caràcter o la personalitat d'un nen, no?, a la llarga. Què passa? Que Inclús per la vida, et refereixes? Sí. Totalment. Al final, cada educació, vull dir, jo no imposem l'educació dels pares i tal, però a Rocco sí, no? Llavors, primer número 1, el nen fa la classe amb el monitor, no la fa amb el pare i amb la mare a darrere, perquè el nen mira més el pare i la mare que no el monitor. I clar, molts pares es queden de, ostres, és que ha seguit la classe molt bé, és que ha fet molt de cas. Dic, clar, perquè no estàveu vosaltres aquí. Té un monitor, els pares no van a col·le, i el nen no es mor per quedar-se sol, no? Llavors, què passa? Que un nen tan petit, de 4, 5, 6 anys, que se li dona una moto elèctrica,
que no té el pare, no té la mare darrere perquè si es cau agafar-lo, no té la iaia, no té el tot que hi ha corda amb la sabata, tal, no. Està amb una persona que no coneix de res, que la nostra persona ja fa per guanyar-se'l, però capacitat de decisió. Té que decidir, anar a dreta, anar a esquerra, frenar, tinc un muro i me l'esquivo. Equilibri, saps? Els 5 sentits estan a tope. Llavors, és el moment d'aquests 5 sentits donar-los moltes informació perquè siguin millor a la llarga, no? I és un esport que estàs molt connectat, no pots estar en un camp de futbol i aquell dia estàs desconnectat i els teus companys et poden una mica salvar el partit, no? Llavors, jo és un esport que el recomano molt, 2-3 anys, perquè mira, els meus nebots s'han criat aquí a Rocos i ara juguen a futbol i no venen per aquí, però saben anar amb moto. I t'agafen una motobarra, t'agafen un patinet, t'agafen una bicicleta. I jo ho recomano molt als pares. Després el nen ja marca la velocitat. No és que molts pares diuen, i ara què fem? Dic, bueno, si el nen t'ho torna a demanar i quan t'ho demani 10 vegades consecutives i es posi a plorar i es tiri per terra perquè vol anar amb moto, doncs li compres. No és, vull una moto i demà la tens, perquè es quedarà mort en el pàrquing. Llavors el que nosaltres fem molta força és que és un esport molt maco i és un esport que ajuda molt i després el nen, si vol continuar jugant a futbol, a tenis, vol continuar amb motos, doncs millor que millor trobant-se'l per aquí. I és un esport que ha ajudat molt a l'escola i a seguir el curs i la concentració a classe. També és una moneda de canvi molt fàcil de dir, si no tens bones notes, no hi ha... És un esport que estimula molt els nens. Correcte. O sigui, no ens donem compte i al final tu estàs pendent tot el rato i són molts nanos que potser en un entorn social estan cohibits o això, clar, posar-se el casco i no has donat explicacions, al final has de ser ràpid, has de reaccionar, tens molts punts al cap, llavors... Coordinació, llavors també tenim una feina nostra prèvia d'un coneixement que aquest nano ho veiem per l'edat, per com el veus, com enfoques, però no és un tipus de moto. O sigui, aquest nano té por al soroll i li agrada la moto, però és una elèctrica petita que li vagi a l'alçada, amb l'equipació que se senti segur, al final vestir tot això és feina nostra, que jo crec que amb això és on tenim un i anem jugant amb... El nen va amb elèctrica, però el monitor va amb gasolina. I ja sent la gasolina. I ja el següent pas ja és normalitzar això i ja vas més tirant de treure pors i treure respectes, que tots naixem amb pors i amb respecte a les coses, però bueno, al Rocos amb això tenim un coneixement molt ampli. Però al final també a la llarga, tots, inclús els que no van amb moto, algun dia acabes anant amb bici, algun dia acabes anant amb moto per la carretera, algun dia si tu això ho tens de petit, que és quan més esponja ets, i et treus totes aquestes pors i vas amb confiança, saps el que fas, com a mínim, ja tens molt guanyat respecte a... Bueno, de cara a la vida ja, en general. Sí, total. I això ho fas en un ambient segur, protegit, amb una moto adequada, amb un monitor al costat, vull dir que al final, clar que sempre poden passar coses, però quan et pot passar cosa, et pot trencar el genoll jugant a futbol, en aquest cas, o... Sí, i al final que la primera moto que hagis tocat, que per exemple no sigui quan et treguis el carnet, també és una cosa que... Correcte. Exacte. El projecte potser encara no porta tants anys com per tenir resultats tan evidents, però hi ha algun perfil de persona que hagi començat aquí i ara estigui competint a molt alt nivell, o potser no molt alt nivell, però algun exemple tingueu vosaltres que hagi fet una evolució increïble després d'haver entrat aquí? O sigui, algun exemple que vosaltres recordeu ara? Sí, en tenim diversos, no? Morelis, bueno, sí, que hagin començat, sí, que han passat per Rocos i han entrenat molt i després ja les seves carreres ja les han anat molt més professionals i tenen que estar més amb l'equip i tot, sí que en tenim bastantes. Sí. Clar, pensa que tenen una edat ara 16-17, el que màxim hem agafat, vull dir que al final... Però no és mèrit nostre, al final són gent que ve aquí... Dels pares, de vindre, d'invertir en les motos, d'anar... Sí. Bueno, sí, al final no és tot mèrit vostre, però sou una peça més que tota... Sí, som una peça del puzzle. Bueno, com veieu, hi ha hagut un canvi d'ubicació per ja fer les últimes preguntes de l'entrevista. Vull tocar el tema campus, que entenc que és un tema que voleu promocionar perquè queda poc perquè es faci. I també em sembla una activitat molt curiosa i molt divertida, que entenc que és semblant a la formació en quant a valors i tal, però a estiu, no? Sí, la veritat és que el campus el vam començar bàsicament amb formació, sí, però toquem totes les àrees. Nosaltres ens han trucat pares, no, és que el meu fill vull que sigui tal i que aprengui... Sí, està clar que fem molta moto cada dia, però tenim molts pilots que corren campionats d'Espanya, d'Europa de velocitat, alguns de motocross,
i els pares els hem dit ha de ser un campus de nens. Han de vindre a disfrutar, han de vindre a jugar de la moto, han de vindre a anar a dormir tard, a fer jocs de nit i tot. No? Llavors, nosaltres som un campus per tots els nivells. Potser et podria dir que som molt especialitzats en nivell baix-mig i som especialitzats en que els nens s'ho passin bé. La moto és una activitat, és com un campus d'anglès, que es fa anglès durant el dematí i a la tarda es fan altres activitats. Nosaltres fem moto pel dematí, hi ha algunes nits que fem moto també, però som jocs de nit, jocs de gincanes, ens en anem a la Isla Fantasia, anem a la platja. Al final és una setmana superdiferent pels nens i s'ho passen bomba, no? Hem dissenyat un campus com si per nosaltres. Sí. Al final, quan vam començar això, dic, és que hem fet un campus com el que ens hagués agradat viure a nosaltres. I esteu de monitors vosaltres? Sí, fins l'any passat sí. Aquest any potser és el que primer ja ho veiem una mica més de fora, perquè primer que els nanos ja no estan amb nosaltres, no són o sigui, ja busquen els seus formadors, els monitors que tenen durant l'any, clar, ja els busquen amb ells, els seus referents som nosaltres ja ens hem desvinculant a poc a poc, però sí, clar, sempre estem. Som els primers a sumar i a liar-la. Les setmanes, per si voleu fer aquesta mini promoció, quines setmanes són les 2 setmanes que hi ha de campus? Ostres... Primera de juliol és la de nens d'uns 4, 5 fins a 12. Després, la setmana del mig tenim el campus de bicicleta, que és un casal, perdona, no es queden a dormir, és de 9 a 5 de la tarda, que es queden a dinar i tot, i treballem molt la bicicleta i sobretot una mica l'elèctrica, amb l'ajuda de gas-gas, que comencin a agafar una mica el tacte de gas i de frenada, que és un casal de 4 fins a 9 anys o 10 anys. I després, la tercera setmana de juliol és la setmana de 12 fins a uns 18. 17-18, que és la setmana no canyera de nivell de moto, però sinó per l'edat, ja van més sols. I els donem aquesta llibertat. És una altra història, quan miren aquests ja buscant... Ja per edat ja s'entén que va diferent el rotllo. Sí, exacte. Després, per tocar un últim tema que és una de les coses que em vaig interessar amb el Rocos Ranch, va ser perquè vaig veure una Fastarra Red Bull un any de MotoGP i vaig dir, collons, com la lien. També esdeveniments és una de les peces claus del projecte, no? Sí, és una de les coses que ens estem especialitzant cada vegada més, perquè ja no només a nivell d'instal·lació, sinó també a l'equip que tenim, l'estructura que tenim a nivell intern d'empresa, veiem que tenim molt potencial, on les marques cada vegada hi creuen més, veuen el que som capaços de fer, com treballem, com ho fem, veuen que venen aquí, veuen que tenen un grup humà i un grup de persones que tenen ganes de menjar-se el món, i això ens fa tenir moltes sinergies amb moltes marques, ja no només del sector, sinó també fora d'ell. I a nivell d'instal·lacions, clar, venir a un lloc on tens 7 circuits diferents, amb esplanades per fer el que ja no només la moto, o sigui, oberts a ser creatius i a fer qualsevol cosa en un restaurant d'un nivell culinari molt alt, és una cosa que a pocs llocs es troba i que nosaltres ara començarem a potenciar més perquè veiem que tenim un potencial aquí molt gran. Jo a la gent li recomano que segueixi les vostres xarxes socials perquè de cop anuncieu una cursa, venen pilots superbons, hi ha un espectacle aquí muntat que és increïble i sí que els recomano que estiguin atents a les vostres xarxes socials. Dos últimes coses. En una entrevista, Ricky, vaig veure que deies algo de l'estil que com a objectiu de futur us agradaria tenir un equip al Mundial o alguna cosa així, havies dit. Això què? És com un somiador, no? Sí. A veure, potser hem canviat una mica l'estratègia. Nosaltres, clar que és una cosa maca, tindrà un equip en un futur, en el Mundial, però també hem de tocar de peus a terra i la nostra línia de negoci ha anat una mica cap a formar la gent perquè pugui anar als equips del Mundial. Mai es pot dir que no. Vale, et ronda el cap, no? A part del discurs de Ferran sobre el que hem explicat. Aquí ara algú li trauria l'Excel i els números i diria, vale, t'estàs flipant. Però bueno, al final el coneixement el tenim, tenim moltes coses per poder-lo tenir en el futur i al final no se sap mai, potser d'aquí 5 anys tenim els pilots per anar-hi, tenim la marca que ens diu d'anar-hi i és una cosa que es valoraria. Ganes? Sí.
però no hi ha moltes altres coses abans més importants. No és una prioritat. No és una prioritat. Sí, és un projecte que el tenim allà perquè per coneixement, per contactes... I som formació nosaltres, al final. Per exemple, per molts diners que, imagina, però que t'ha dit, per molts diners que tinguéssim, que dius, hòstia, és que ens ha tocat l'euro millor i no sé, no aniríem a MotoGP. Saps? Aniríem a Moto3 perquè és formació. Tindríem un equip de Moto3, tindríem un equip de motocross de nens i tindríem un equip d'enduro de nens. La nostra ADN són els nens i la formació. O sigui, no tindria cap sentit anar a MotoGP per anar amb molts diners que tinguéssim. Això sí que és la nostra línia. I entenc que és més un somni que un objectiu, no, a dia d'avui? No és una prioritat. És un projecte. És un projecte. Però no el tenim ara. Vale. Ja per acabar, que m'has dit, Riqui, que tens pressa, us vull fer una pregunta, fem a tothom, que és on us veieu a vosaltres, sobretot relacionats amb aquest projecte, d'aquí a 2-3 anys? Ja que no m'heu volgut dir quin és l'objectiu final que teniu amb tot això. Podem dir això, clar, està lligat. Bueno, però on us veieu d'aquí 2 anys? Va, una mica. Començo jo. Jo a Rocos. Sí, però i com veus el projecte? Jo et respondré que estem al 35%. Vale. De lo que veus, estem al 35% de Rocos. I en 2 anys, a quin tant per cent creus que estarà? 60? Si tot va bé, sí. Sí. Al final és això i que la marca Rocos acabi sortint, la marca com a tal acabi sortint una mica de lo que és la instal·lació pròpiament dita. Que és el que estem fent, no sé si ja ho has vist, que també vam anar a la Índia, Sí. a la carretera més alta del món. Volia parlar d'això també, però clar... Bueno, doncs fem-ho ràpid. Al final és el que busquem, donar un missatge molt clar, amb un objectiu, com es diu ITO en català? Una fita. Una fita, exacte. Molt concreta, que per exemple en aquest cas és anar a la carretera més alta del món, doncs el Rocos t'acompanya i és una experiència que te'n recordaràs tota la vida. O sigui, nosaltres vam anar un grup de 12 persones que cap de nosaltres va en ruta i va en moto per la carretera, ni ens agrada, ni som ruteros, i és una cosa que ens en recordarem sempre. I ara és una part del negoci també, no negoci, sinó que a nivell de marca de Rocos, poder dir que ha anat a la Índia, que ha anat a Nepal, que ha anat a Sud-amèrica i una mica Rocos faci una mica la volta al món a través de la moto, doncs jo crec que és una que també ens pot donar, a part del projecte, aquests projectes que tenim aquí, pròpiament dit, del que és el percentatge de projecte de Rocos que... I el lema d'això que feu del viatge a la Índia és els diners es recuperen al temps nou, als moments nou, o alguna cosa així, no? I creiem molt en aquesta frase, o sigui, la posem perquè realment és així. Tot el que vivim aquí, és un lloc que per sort cada dia passen coses. Quan entres aquí hi ha una intensitat i una cosa que hi ha aquí, que es respira a Rocos, que és inexplicable però que és així. I llavors tota la gent que acaba entrant per sort ho acaba vivint. I és una cosa que sí que volem transmetre. I que no som un lloc i ja està, sinó que Rocos té ànima. I això volem que es expandeixi per tot arreu. Doncs ens quedem amb aquest missatge i estarem pendents de com va pujant el tant per cent. Moltes gràcies, Willy. I Riqui, ha sigut un plaer venir aquí i gaudir de l'espai i de vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies. A tu, merci. Adéu. Vagi bé.